Hola, anem a veure com es resol una inequació de primer grau en dues incògnites. Una inequació de primer grau en dues incògnites és d'aquest tipus. Les incògnites són la x i la y en aquest cas, i la x i la y, i tenim els coeficients i major o igual que alguna cosa. Major, menor, menor o igual, o sigui, qualsevol d'aquests signes que impliquen una desigualtat, perquè estem fent inequacions, d'acord? Vale. Per resoldre-la fan aquests passos que us diré ara. Primer de tot, representem la funció associada en aquesta inequació, que seria posada d'aquesta manera. Representem la gràfica, que en aquest cas serà una recta, perquè una inequació de primer grau té associada una recta. Una recta sempre divideix a tot el plànol XY en dos plans, en dos semiplans, se diuen, o sigui, dues meitats. Podem usar un punt per saber quina part d'aquests dos plans, dos semiplans, quina de les dues bandes a cada costat de l'equació de la recta és una solució. I si la recta, a més d'un costat o de l'altre, també forma part de la solució, és senzillament si a la inequació hi ha un signe igual també, o sigui, si és un major igual o un menor igual. Si és un menor igual o un major igual, la recta, els punts que estan a sobre de la recta també formarien part de la solució. Anem a fer un exemple. Tenim, per exemple, aquesta funció 2x més y major o igual que 2. Això és una inequació de primer grau amb dues incògnites. Les incògnites són la x i la y. El que fem és aïllem una de les incògnites, en aquest cas, per exemple, fem en la y, aïllem la y igual, i ens quedarà menys 2x més 2. I fixeu-vos que hem tret el signe de major o de menor que tinguéssim aquí, només ens quedem amb un signe igual, i tant si és com si no hi és a la inequació inicial. Aquí posem y igual a menys 2x, que ho passem a l'altre costat, més 2, d'acord? Com que és una recta, perquè és una funció de primer grau, amb x elevat a 1, doncs basta agafar dos punts. Agafem dos punts els que ens sembli bé. Per exemple, agafem el valor de x igual a 1, de x igual a 0, i el substituïm aquí en aquesta funció d'aquí. X és igual a 0, vol dir que la y val 2. Per què? Perquè menys 2 per x, menys 2 per 0 són 0, més 2, 2. O sigui que la y val 2 quan la x val 0. Anem a veure què val la x, quan la x val 1. Pues substituïm aquí, 1 per menys 2 són menys 2, menys 2 més 2 són 0. Per tant, quan la x val 1, la y val 0. I quan la x val 0, la y val 2. Representem aquests dos punts, que són el punt A i B. El punt A és el 1, 0, i el punt B seria el punt 0, 2. 0 de x i 2 de y. Estan aquí assenyalats. Molt bé. I ara anem a veure com cerquem les solucions. Les solucions, ara tenim aquesta gràfica, i veiem que aquesta gràfica està dividida en dues parts. Aquest pla està dividit en dues parts. Els que estan a l'esquerra, a part davall de la recta, i els que estan a la dreta o a sobre de la recta. Tenim aquestes dues parts. Una d'aquestes dues serà la solució d'aquesta inequació de primer grau en dues incògnites. Veiem que aquí tenim la funció menys 2x més 2 representada, és de color vermell, la línia de color vermell, són tots els punts que compleixen que quan ens substituïm, tots els valors de x que quan ens substituïm aquí ens dona una y. Aquesta y que ens dona i aquesta x ens formen tots els punts de la recta, i com que és una recta basta cercar dos punts com ja hem fet abans. Triem un punt que no sigui de la recta. Per tant,
qualsevol punt que no estigui sobre de la recta. Per exemple, he agafat el 0,1, està pintat en blau, veieu aquí? Està pintat en blau, i no és un punt de la recta, val? Perquè el punt de la recta seria anar bé, i qualsevol punt que estigués a sobre de la recta de color vermell. Per tant, agafem qualsevol punt. Jo he triat aquest punt d'aquí, aquest punt que està en blau, és el punt 0, 1 de i, 0 de x i 1 de i, vale? El punt 0, 1. Substituïm la x per 0 i la i per 1 en aquesta inequació d'aquí, a la inequació inicial, la x per 0 i la i per 1, perquè hem agafat el punt 0, 1, és el punt aquest blau que tenim aquí, d'acord? Agafem aquest punt, el marcaré, perdó, aviam un segon. Agafem el punt aquest que està marcat, el punt blau, i el punt blau és el punt 0, 1. Per tant, substituïm la x per 0 i la i per 1 a la inequació inicial, que és 2x més i major o igual que 2. 2 per 0 són 0, més 1 són 1, i 1 és major o igual que 2. No és cert, 1 no és major o igual que 2, per tant, com que aquesta expressió no és certa, el punt 0, 1 no compleix aquesta inequació, per tant no és de la solució. Per tant, què serà la solució? Doncs tots els punts de l'altre costat, perquè hem agafat un punt d'aquest costat d'aquí i la solució són tots els punts que no són d'aquest costat, vale? I a més, com que aquesta inequació té un signe igual, té un signe igual aquí, la inequació original, la inequació que podem resoldre, la inequació, per cert, que podem resoldre és cercar tots els valors de x i de y que fan que aquest resultat ens surti major o igual que 2 quan substituïm la x i la y per uns valors, no? Tots aquests són els que formen part de la solució. Hem vist que els punts que estan a l'esquerra d'aquesta recta, o sigui, en aquesta part d'aquí, hem agafat un punt que no pertany a la recta i que està a l'esquerra, o està per davall, si voleu, és el punt 0,1, que està marcat aquí en blau, ja us ho he dit abans, vale? Aquest punt d'aquí que està marcat en blau, i hem vist que quan substituïm la x per 0 i la i per 1, aquesta inequació no s'acompleix, aquesta desigualtat no s'acompleix, perquè 0 per 2 són 0, més 1, 1 no és major o igual que 2, per tant això és fals. Per tant, qualsevol punt d'aquest costat no serà solució de la inequació. Quina serà la solució de la inequació? Qualsevol dels altres. De fet, podríem fer la prova de substituir, per exemple, el punt 1,2. Punt 1,2 quedaria en aquesta banda, ara ho dibuixaré un punt 1,2, el punt 1,2, que seria, o per exemple el punt 1,1, que seria aquest d'aquí, l'acabo de pintar ara. 1, què faríem? Pues substituiríem la x per 1 i la y per 1. 2 per 1, 2, més 1 serien 3. 3 és major que o igual que 2, sí. Per tant, ja veiem que tot el cantó de la dreta d'aquesta recta formaria part de la solució perquè compleix aquesta inequació. Podríem provar-ho per qualsevol punt d'aquesta banda i compliria l'equació. Per tant, quina seria la solució? Doncs la marquem. Aquesta part blava de la recta, seria tota aquesta part d'aquí de la dreta, seria tota aquesta part blava. I a més, com que aquesta inequació, l'original, la que podem resoldre, té un valor de x d'igual a 0, igual a 2, hi ha un signe igual, quan hi ha un signe igual, els punts de la recta també formen part de la solució. Vale? I ja està, això és tot pel que fa a resolució d'inequacions de primer grau en dues incògnites.